pues, l'audiovisual valencià és un poquet inestable, saps? Depèn molt de la voluntat política, de la subvenció pública també, sobretot de la televisió, de Canal 9, i aleshores depèn dels pressupostos de Canal 9, de que en cada moment el polític de torn vulgui ajudar o no, tinga ganes de fer un producte valencià. És cert que fa uns anys ara s'ha començat més continuadament a fer productes, sobretot televisió valenciana, sigui en telemovies o en sèries de televisió. Està apostant per la ficció en valencià, però sí que és cert que és un poquet que estem començant a caminar. Vull dir, falta consolidar això, falta que n'hi hagi més projectes, més variats, que se confíe del tot en actors valencians, no que siempre vagin a buscar. Yo creo que me atrevo a decir que haya un cine valenciano. De verdad, hemos estado en muchísimas mesas redondas y hemos propiciado este debate de cine valenciano. Es que no hay cine catalán, no hay cine gallego, no hay cine andaluz, no hay... Es que no, son los proyectos en sí y son las películas. De cine valenciano. Y esa sería, yo creo que la diferencia o la debilidad más importante. El sector del audiovisual no puede entenderse solo como un tema de cultura, sino como un tema de industria. I ese seria el punt dèbil. Parlar d'indústria de cinema espanyol, perquè al final estem parlant en termes quantitatius, estem parlant de molt poca cosa. Si això hem de parlar a més d'indústria cinematográfica valenciana o extremeña o... De cine valenciano a mí no me gusta nada, A mí me gusta hablar de cine bien hecho o de cine que me guste más o me guste menos, pero de cine valenciano no me parece que exista tampoco elementos que engloben de alguna manera ese cine, ¿no? Ni una serie de características concretas que hagan que un cine sea valenciano. Ni siquiera creo que hay un cine catalán ni... No habrá una manifestación pública en masa pidiendo que usa valenciano. He estado siempre en contra de la nominación o la denominación. En este caso, si las denominaciones de origen son buenas para algunos productos, en este caso en concreto yo creo, estoy en contra del cine valenciano. Nunca he tenido la sensación de estar haciendo cine valenciano. He tenido la sensación de estar haciendo cine. Actualment està parat un poc. Fa com amagos de començar a arrencar un poquet, però és mentira. I arrenca un poquet i cau. I se fan quatre coses que com no se fan com se tenen que fer, doncs tornen a caure. Com no creguem tampoc en que pot haver cine valencià, com no... Hi ha una cosa així com de no creure, doncs no... Jo és que penso que directament no existeix el cine valencià. És a dir, n'hi ha una classe de cine que es fa en València o que se produeix o que se coprodueix des de València, però no és cine valencià en tant que no són a veure pel·lícules que parlen del que ens atanya als valencians. Ni miqueta ni gens, perdre ni un minut en el concepte del que és el valencià, no m'interessa. Crec que ja li he donat molt més del que ell m'ha donat a mi. I estic molt tranquil. Això no vol dir que treballi, evidentment, si puc, en actors valencians, en tècnics valencians, ho he fet sempre, sempre. Tots els meus actors, la majoria són valencians, els tècnics també. Si he tingut que dir un director de fotografies, uno i al costat li he posat el càmera valencià perquè la següent pel·lícula és festa, que era més preparat. Llavors jo l'he fet sempre i la seguiré fent perquè m'agrada. És gent en la que he treballat, en la que tinc confiança, en la que conec i en la que estic. Però el que és el concepte polític, diríem, d'associacions i no sé quantos, de l'audiovisual valencià no m'interessa ni miqueta ni gens.